són dues cares del distanciament de l'estat espanyol respecte dels drets humans i del respecte per la democràcia i les llibertats. Una altra vegada es posa en contradicció el que és la comprensió internacional dels drets civils i polítics, de la llibertat ideològica, del dret de manifestació, del dret de reunió, del dret de participació política, i el fet que l'estat espanyol estigui perseguint judicialment a desenes, centenars de persones i tingui empresonades 9 persones per un exercici d'aquests drets fonamentals. Entenem que no pot ser una coincidència més desafortunada el fet que la Fiscalia decideixi avui mateix mantenir els càrrecs de rebel·lió coneixent aquest dictamen del grup de treball de detencions arbitràries.